La remodelació del barri del Remei de Vic està comportant importants molèsties als veïns. L'ajuda de la llei de barris permetrà reurbanitzar una zona que va créixer de forma irregular fa més de 30 anys. Les obres van començar a l'octubre i ja han superat de llarg el termini previst. Les millores urbanes solen comportar molèsties al veïnat. El barri del Remei de Vic no n'és una excepció. I el que en un principi va ser tolerància i comprensió s'ha convertit en indignació pels retards que acumula la realització de les obres. Ens van prometre que pel mercat del Ram ja estaria tot acabat. Esclar, nosaltres, al veure que han anat obrint carrer a carrer i no han acabat res del que han començat, això fa que els veïns estiguem una mica desil·lusionats en el sentit de que no sabem veure una mica el final de quan serà això. Per pal·liar les pèrdues econòmiques que les obres puguin comportar als comerciants, l'Ajuntament ha endegat una iniciativa que consisteix a gravar anuncis televisius dels establiments d'aquesta zona comercial. Doncs intentar també promocionar-lo perquè aguanti aquesta patacada. I aquesta campanya només és per això, per ajudar-los a aguantar aquest moment d'impàs de les obres i també de la crisi, que quan acabem aquestes obres es mantingui un comerç viu, actiu i que a més prosperi i encara millori dintre del possible. Jo entenc que no servirà gaire per res, perquè la campanya sí, ja està bé que es faci, però tampoc és el moment, perquè al barri tampoc s'hi pot entrar de cap manera gairebé, perquè els accessos estan tots col·lapsats. El barri del Remei va experimentar el creixement més gran en les dècades dels anys 70 i 80. Va ser un creixement irregular, ja que en algunes zones no es van fer els serveis de clavegueram i enllumenat. Les obres que s'estan fent des de mitjans d'octubre han de resoldre aquestes mancances.